Bon dia, benvinguda, benvingut, benvinguda, benvingut. Poden comprar tickets i el més allà possible. Si no acabem, abans de l'hora que s'acabin de comprar. Recull la ràbia! Recull la ràbia! Ràbia! Ràbia, ràbia, ràbia! Ràbia, ràbia, ràbia! Ràbia, ràbia, ràbia! No, no, cúbicos, cúbicos, cúbicos. Aquest ajuntament és normal, Sabadell! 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 Amigues i amics, avui vestim de negre perquè volem representar l'ombra del gratacel que el Banc Sabadell i el PSC, que governa amb majoria absoluta a l'Ajuntament, té la intenció de construir a la plaça de la Vila. És una ombra sinistra que amenaça el nucli de vell de Santa Coloma, que vol enderrocar les cases baixes, que vol expulsar al barri a la gent gran que ja ha viscut tota la vida, que criminalitza a la gent jove que ocupa les cases buides que el govern municipal ha fet abandonar i no permetia rehabilitar. I per què? Per una burda especulació urbanística que permetrà molts guanys al Banc Sabadell. Són 15 plantes i més de 60 metres d'alçada. Si s'arriba a construir aquest monstre, la seva ombra deixarà sense la llum directa del sol als carrers, balcons i patis de les cases. I el seu perfil, símbol de l'especulació, no el podrem esborrar de la imatge de Santa Coloma de Gramenet. Com ja no podem esborrar la imatge del Cúbics al Parc d'Europa de la nostra ciutat. La gent de la plataforma Salvem la Ciutat Vella lluitem per dignificar el barri més antic de Santa Coloma de Gramenet, perquè no vulnerin els drets dels veïns i veïnes que hi viuen, i també de totes les colomenques i colomencs que hi volem passejar, que volem que la nostra ciutat tingui un centre amable que preservi la memòria dels que ens van precedir. Les cases antigues, els masos, l'escola, els comerços, els cafès, etc. Un barri antic com han sabut mantenir altres pobles i ciutats del voltant. Hi ha qui dirà que ja anem tard, que ja hem perdut molt del nostre patrimoni i, malauradament, és cert. I nosaltres diem que s'ha acabat, que ja no permetrem que s'enderroqui res més amb la fi d'especular. Sabem que la nostra lluita ha posat algunes persones nervioses de manera anònima, s'estenen rumors o pengen cartells amb missatges estranys. Deixeu d'amagar-vos. Si voleu debatre, si voleu plantejar-nos allò que us amoïna, només cal que vingueu dimarts a les 7 de la tarda al carrer Padró 14 perquè volem repensar íntegrament el peri de Santa Coloma Vella 2 i ens cal saber el parer de tothom. Salvem Ciutat Vella! Hem aconseguit parar temporalment els enderrocs i arrencar petits compromisos a l'equip de govern municipal, però no n'hi ha prou. Considerem que cal reconsiderar íntegrament el peri de Santa Coloma Vella 2 per tal que sigui d'interès per a la ciutadania i no per al Banc Sabadell com ara. La nostra proposta es basa en aquests 10 punts. 1. Decretar una moratòria d'enderrocs, desallotjaments i desnonaments.
decretar una moratòria d'enderrocs, desallotjaments i desnonaments fins a arribar a un acord entre el govern municipal i la plataforma. 2. Reduir l'altura prevista de l'edifici torre principal anomenat popularment Pirulí, 14 plantes i més de 50 metres a la resta d'edificis de la Rambla de Sant Sebastià i no instal·lar a la planta baixa botigues de grans marques multinacionals, franquícies, etc., que perjudicarien el comerç local. 3. Preservar totes o la gran majoria de les cases baixes, rehabilitar-les si cal, i, si són de petits propietaris, que les puguin recuperar i, si no, destinar-les a usos socials. Habitatges de lloguer social, masoveria urbana, equipaments. 4. Fer habitatge de lloguer social. Destinar el 30% dels habitatges als 3 blocs nous al lloguer social. 5. La Casa del Padró 14, un edifici de valor històric, ha de ser de titularitat municipal i autogestionada. Autogestionada per totes les persones que vulguin organitzar activitats obertes a la ciutadania. 6. Les zones lliures que quedin entre la Rambla Sant Sebastià i el carrer Padró han de ser places arbrades i horts amb jardins. 7. Instal·lar la façana enderrocada al seu dia de Can Pedregosa o la seva còpia en alguna de les cases. 8. No fer la connexió de la Rambla Sant Sebastià amb el carrer Mossèn Jaume Gordi o, si es fa, que sigui respectuosa amb l'entorn. 9. Complir, almenys, amb el mínim legal establert de zones verdes per a tota l'àrea del Peri, que ara no es compleix, ni de bon tros. I 10, us ho dirà la meva mare, una de les principals afectades. Dignificar el centre històric, limitar les alçades a les actuals, rehabilitar, fer carrers de vianants. Públicos, no, públicos, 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 no, públicos, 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 no, públicos, la ciutat vella no està en venda, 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 la ciutat vella no està en venda. La Maria es queda al barri. Un arròs negre per dignificar que l'edifici que faran deixarà una sombra molt negra amb un passeig que utilitzem molts colomins i colomenses. ¿Falta un para la peli o...? No, falta para la peli. Està molt bona.